Si hagués un lloc on els infants poguessin governar, podríem tots ensenyar als més grans que ens cal unir les mans. Primer de tot, treure la fam, les guerres i els soldats, donar-li al món l'oportunitat de viure sempre en pau, esborrar les fronteres, obrir les barreres, la terra és la nostra llar, donar pas a les eres, camins i dreceres, el temps està al nostre costat. Volem que els nens d'arreu del món els hi arribi aquest senyal, que tinguin fe i ho aconseguirem el dia de demà. Unim-nos tots per fer aquest cant en nom de l'amistat. Alcem la veu i amb els nous companys juguem a fer-nos grans. Esborrem les fronteres, obrim les barreres, la terra és la nostra llar. Donem pas a les eres, camins i dreceres, el temps està al nostre costat. Si hagués un lloc on els infants poguessin governar, podríem tots ensenyar als més grans que ens cal unir les mans. Podríem tots ensenyar als més grans que ens cal unir les mans.
Conta un bon costum, de David Paloma i Teresa Novoa, editorial Combel. Això era una vegada un nen que, ja dins la panxa de la seva mare, s'intuïa molt tranquil i molt assenyat. Els seus pares van tenir l'encert d'anomenar-lo Pau. Quan en Pau va començar a tenir ús de raó, és a dir, entendre les coses, va saber que a prop de casa seva hi havia una guerra i es va mossegar una mica el llavi. «Jo sé com aturar la guerra», va dir tot tranquil. «Tu, aturar la guerra?» li van dir els seus pares amb les celles per barret. «No diguis bestieses, Pau. Ni els nens ni les nenes no poden aturar cap guerra». Però en Pau, que era molt ell i tossut, se'n va anar a veure la seva professora i li va exposar el tema. «Què dius?», li va dir la professora, amb un què que grinyolava com una porta vella. I d'una manera semblant va reaccionar el director de l'escola, que després de sospesar les paraules d'en Pau, va acompanyar el nen fins a la seva classe i el va fer seure ben quietó. Aneu a saber per què, però l'endemà en Pau va agafar 2 mocadors. Un el va lligar a la punta d'un bastó i l'altre se'l va posar a la butxaca. I tot xino-xano, amb tota tranquil·litat, se'n va anar a la guerra. «Si us plau, senyor, cap on s'hi va la guerra?», va preguntar en Pau a un policia municipal que hi havia a la sortida del poble. I el policia, sense dir res, va estendre primer el braç i després va allargar el dit índex cap a l'horitzó. Quan els pares d'en Pau van trobar a faltar el seu fill, es van posar a xisclar histèrics. «Però què ha fet aquesta criatura?», exclamaven entre crit i crit. I quan ho va saber la professora, se'n va anar corrents a veure el director. I quan ho va saber el director, es va convocar un consell escolar per parlar de la qüestió. I els professors, bocabadats, no s'ho podien creure. «Però com vol aturar una guerra, en Pau? No té res al cap». Arribat al camp de batalla, en Pau va fer voleiar el mocador del bastó i també va alçar el dit índex per demanar la paraula. Els soldats d'una banda i de l'altra es van mirar entre ells. «Aquest nen està tocat del bolet», va dir un soldat barbut amb cara de males puces. «Ja veurà quan comencem a disparar». Però vet aquí que ningú no va disparar, perquè d'una banda va sortir un gran capità que va dir: «Alt tu! Què fa aquest nen amb la mà alçada?» I de l'altra banda va sortir un altre capità que va fer un bot i va dir: «Això dic jo! I si li preguntem?» Els soldats es van tornar a mirar entre ells, encuriosits. No entenien res del que estava passant. Sense deixar d'apuntar al cel amb el dit, en Pau es va escurar el coll, tal com fa la gent gran quan vol dir alguna cosa important. «Em sembla que podríeu solucionar les vostres diferències amb la paraula». Amb la paraula no entenien res. Què vol dir aquest xicotet? Els capitans es van posar el dit índex als llavis, com si estiguessin pensant, i tots els soldats, barbuts i no barbuts, els que tenien cara de males puces, i també els de les bones puces,
que n'hi havia uns quants, el van imitar. Llavors en Pau va explicar que al poble on ell vivia la gent tenia el bon costum de seure's al voltant d'una taula llarga, ben llarga, per parlar i parlar sense parar. I no acaben mai la xerrera, va sentenciar en Pau, bo i aclocant els ulls, fins que no arriben a un acord. Aquesta és la gràcia, i és que una dita molt vella ja diu que parlant la gent s'entén. Just llavors van arribar al camp de batalla els pares d'en Pau i també la senyoreta i el director de l'escola. Es van plantar tots al mig del sarau i van començar a parlar ara l'un, ara l'altre, intentant no trepitjar-se. Més tard s'hi va afegir també un policia municipal amb un xiulet fenomenal. Va ordenar que portessin una taula ben llarga, la més llarga del món, i tantes cadires com trobessin. No cal ni dir que la guerra es va ben acabar després de parlar, parlar i parlar. Els capitans es van treure les medalles i els soldats es van afaitar les barbes. I en Pau va aclarir per què havia anat a la guerra amb un segon mocador, per mocar-me si arribava l'ocasió. I abans de donar aquest conte per acabat, recordeu el que diu aquesta vella dita popular: parlant la gent s'entén. Si hi hagués un lloc on els infants poguessin governar, podríem tots ensenyar als més grans que ens cal unir les mans. Primer de tot, treure la fam, les guerres i els soldats, donar-li al món l'oportunitat de viure sempre en pau, esborrar les fronteres, obrir les barreres, la terra és la nostra llar, donar pas a les eres, camins i dreceres, el temps està al nostre costat. Volem que els nens d'arreu del món els hi arribi aquest senyal, que tinguin fe i ho aconseguirem el dia de demà. Unim-nos tots per fer aquest cant en nom de l'amistat. Alcem la veu i amb els nous companys juguem a fer-nos grans. Esborrem les fronteres, obrim les barreres, la terra és la nostra llar. Donem pas a les eres, camins i dreceres, el temps està al nostre costat.